Moltes gràcies. I és bonic que abans de dir res t'aplaudeixin. És la bona manera de començar. Avui aplaudirem molt perquè hi ha molta gent que s'ho mereix. Mireu, us vull agrair de tot cor, molt profundament, que esteu aquí avui. I ho dic molt sincerament. Fer aquest acte avui ens ha costat moltíssim. Més permisos, més paperassa, més trucades, fins l'últim moment, barallar-nos perquè tinguéssim espai per les furgonetes per poder fer la feina, barallar-nos perquè això estigués net, un munt de coses. Hi ha hagut una persona que crec que l'he d'anomenar perquè ha fet una feina grandíssima, una feina de perseverança, de barallar-se, de lluitar perquè avui tots estem aquí. Aquesta persona es diu Jordi Jané i demano per ell un aplaudiment. No sé on és. Saluda. També voldria un record i un homenatge sentit per tots aquests companys del nostre partit i d'altres partits i de les entitats que ho estan passant malament. Companys que aquests dies han sigut detinguts, gent honrada, gent treballadora, que donen la cara per nosaltres i que el seu únic objectiu és que tots puguem tenir una vida més digna. I entre ells, deixeu-me destacar un molt bon amic, Lluís Salvador. Demano per ell un fort aplaudiment de reconeixement. Mireu, a Oriol Junqueras li agrada molt dir que ens conjurem. I avui aquí ens tornem a conjurar. Què vol dir conjurar? Que es jurem els uns als altres el nostre compromís de celebrar el referèndum el diumenge que ve. Només queden 6 dies. 6 dies de la campanya més gloriosa que mai hem viscut. La més difícil. Haurem hagut de suportar amenaces, mentides, acusacions delirants, detencions, declaracions davant de jutges i de fiscals. Però nosaltres sempre els responem amb una convicció i alegria desbordants. La convicció de qui sap que té a les seves mans la responsabilitat de culminar els anhels de llibertat que han guiat moltes generacions. Moltes persones, abans que nosaltres, ho han donat tot. Han donat la llibertat, les seves aspiracions personals i fins i tot la vida per un país millor, més digne i més just. Darrere nostre, com sabeu i com veieu, tenim la muralla. Al seu peu hi ha un bus que és dedicat a Salvador Allende, el president xilè mort per culpa d'un sagnant cop d'estat. En aquest indret ens trobem membres de diferents partits cada 11 de setembre. Després de l'ofrena floral Rafael de Casanova, venim aquí i retem homenatge al president xilè socialista mort. Jo em pregunto una cosa, no és contradictori que rememorem la figura d'Allende, però que callem quan el nostre port atraca un vaixell ple de policies i guàrdies civils que venen a reprimir-nos? Senyor Ballesteros, es decidirà d'una vegada a defensar els drets i les llibertats dels tarragonins? A què espera per dir ben clar i ben alt que els vaixells de la repressió no són benvinguts a Tarragona? No els volem! Aprofito. Mireu, amics socialistes, Tarragona mai us ha demanat que renuncieu a ser socialistes. Al contrari, us estem implorant que us comporteu com a socialistes. Com a socialistes de veritat, que escolteu la gent i us comprometeu amb ells.
La gent de Tarragona està indignada. Però aquesta indignació és la millor llavor per a la recuperació de l'autoestima i del millor que hi ha a la ciutat. Aquests són dies de lluita, però també són dies de prendre consciència i dies d'una enorme esperança. Constatem que la millor Tarragona, la creativa, la solidària, la universitària, la treballadora, està disposada a agafar les regnes del futur. La Tarragona dels que esteu aquí, la Tarragona que mira endavant i que no té aturador. Portem molts dies trobant-nos i avui és un dia més. Vam començar un diumenge a la tarda davant de la caserna de la Guàrdia Civil per fer costat al director del Vallenc i per defensar la llibertat d'informació. I hem continuat molts dies, amb molts actes, improvisats, convocats per qui fos. Tots hi érem. Ahir vam fer una gran festa popular empaparant la ciutat. Hem fet moltes expressions espontànies durant aquestes festes, expressions de gent que reclamava llibertat i que ningú no ha pogut fer callar. I hem anat moltes vegades a acompanyar els nostres alcaldes al Palau de Justícia. Avui hem anat una altra vegada i tornarem a anar les vegades que puguem, perquè no estan sols els nostres companys alcaldes. Amb la setmana de glòria, la setmana de glòria que avui comença, Tarragona està a l'altura del que s'espera d'ella. Les elites fracassades d'aquesta ciutat ens volen com un poble reclòs amb nosaltres mateixos, malfiats, covards i amb poca empenta. Però aquests dies hem descobert la nostra força i aquesta força serà la palanca per canviar la ciutat. Estem farts de la Tarragona paralitzada, que camina amb el fre de mà posat. La volem com som naltros, oberts, decidits, valents i orgullosos, solidaris i veritablement demòcrates. La Tarragona que ens estimem està a l'altura. És solidària amb la resta del país. Per això, la victòria de l'1 d'octubre portarà també accent tarragoní. No va ser per casualitat que l'acte més important de la campanya unitària del Sí se celebrés a Tarragona. Més de 9.000 persones van fer que el míting més gran de la història de Tarragona fos un míting per defensar la independència. El país va confiar en nosaltres, va confiar en que fóssim capaços de fer-ho i vam demostrar que sí, que som capaços de fer-ho com serem capaços de fer la República Catalana. I permeteu-me que us digui que aquest immens acte de llibertat i de reafirmació que vam fer em va portar al cap uns versos de Raimon escrits l'any 75. Per unes quantes hores ens vàrem sentir lliures i qui ha sentit la llibertat té més forces per viure. Visca la llibertat! Visca la República! Visca Tarragona! I visca Catalunya! Bé, aquests dies també he tingut una cosa, un efecte de cosa molt maca, i és que hem vist com la joventut d'una manera massiva s'ha afegit al moviment per la independència. Han sortit els joves al carrer, a places i carrers, l'ha omplert, i ara ve molt a gust presentar una persona que és jove, però quan era molt, molt, molt jove
ja estava compromesa amb el país. Una persona que en 28 anys va ser diputada al Parlament de Catalunya, que va ser la màxima responsable de la GERB, les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, que tant ens estimem, i que actualment és directora general de Joventut. Amb tots vosaltres, Marta Vilalta. Molt bona tarda a Tarragona. Hi ha una cançó dels Pets, que segur que coneixereu, a mi m'agraden molt els Pets, que diu Tarragona més borrona. I quanta raó tenen i quanta raó tenien, perquè això és borrone, fa posar la pell de gallina, fa emocionar això que tenim aquí davant amb tots vosaltres i sobretot la defensa de la democràcia, la defensa de poder votar també aquí a Tarragona, malgrat el que digui l'alcalde i malgrat el que digui qui està a l'Ajuntament. Aquí també votareu, aquí també votarem. És dilluns i seguim tossudament alçats i tossudament alçades. Recte final, 6 dies i serà complicat, i ens ho posaran complicat, però som aquí i seguirem sent. I de fet, si hem arribat fins aquí, ha sigut gràcies a la força de tothom, de la gent, de tots vosaltres. I si arribarem a l'1 d'octubre amb totes les garanties i amb la màxima defensa de les urnes, serà gràcies a tots vosaltres, gràcies a tots nosaltres, gràcies a tota la ciutadania. Tingueu-ho ben clar, això ja només depèn de nosaltres. És l'ara, és el moment, és l'hora més que mai del poble. Ara és l'hora del poble i ens ho hem de creure i ens hem de sentir plenament protagonistes i sentir-nos també plenament privilegiats, perquè tots nosaltres, tota la nostra força i de la manera que ho hem fet sempre, cívicament, democràticament, pacíficament, aconseguirem defensar la democràcia, defensar els nostres drets i arribar l'1 d'octubre per poder votar. Depèn només de vosaltres, creieu-vos-ho, depèn només de tots nosaltres, creiem-nos-ho. De fet, hem passat de la revolució dels somriures, encara que seguim somrient, estem una miqueta enfadats, però seguim somrient, hem passat de la revolució dels somriures a la revolució de la dignitat, perquè ens han fet aixecar més que mai, ens han fet aixecar com a poble. I ho heu patit aquí, ho vam patir al Vallenc, ho hem patit a Barcelona i arreu de Catalunya. Hem vist com entraven a impremtes, hem vist com perseguien i amenacen mitjans de comunicació, hem vist com amenaçaven i perseguien alcaldes i alcaldesses que s'han compromès a defensar i a posar els col·legis electorals a disposició de fer el referèndum. Fins i tot aquest matí la Guàrdia Civil anava en alguns ajuntaments del nostre país a perseguir els nostres alcaldes. Hem vist tot això, hem vist com s'ha perseguit a la mesa del Parlament i avui després tindrem a l'Anna que ens en parlarà també. Hem vist com es detenien i es privava de la llibertat a persones, membres del govern, als càrrecs del govern i funcionaris pel simple fet de defensar el dret a vot, pel simple fet de defensar la democràcia, de poder posar les urnes i de que tothom estigui cridat a les urnes, tant els que volen votar sí com els que volen votar no. Això és el que ens ha fet aixecar com a poble. I malgrat que han sigut dies durs, alguns dels dies que vam viure la setmana passada van ser durs, veure companys empresonats, emmanillats, o veure com s'entrava i com se salten tot l'estat de dret i se creuen totes les línies vermelles, malgrat que han sigut dies durs, també han sigut dies on la dignitat d'aquest poble ha quedat més clar que mai, on ja hem començat a exercir, ja hem començat a ser un estat, ja hem començat a actuar com un estat independent, passant-nos i saltant-nos qualsevol de les seves prohibicions i defensant allò que tenim tot el dret a fer, que és votar. Hem passat de la revolució dels somriures a la revolució de la dignitat i aquesta dignitat com a poble ens farà guanyar. Per això aquesta setmana, aquesta recta final, aquest camí directe en aquests 6 dies fins a l'1 d'octubre, ens toca fer allò que ja hem fet altres vegades, que és estar actius, estar mobilitzats, a respondre ràpidament si cal, a defensar cada dia, cada hora, el dret de vot de tots els ciutadans de Catalunya. És la recta final i només ens cal
defensar, persistir i treballar per acabar de convèncer aquelles persones que d'altra banda cada vegada som més i més i més gent els que estem convençuts que tot això ha de passar per la decisió d'un referèndum i que tot això passarà per l'1 d'octubre del poder decidir el nostre futur. Aquesta és la missió que tenim tots plegats des d'ara, demà, dimecres, els dies i fins diumenge. Com deia, només depèn de nosaltres, de poder acabar de convèncer els que encara no ho tenen clar, de poder vèncer totes les pors. Que teniu por? No en tenim de por, eh, que no? No en tenim de por. No en tenim. Sabeu qui té por? Tenen por ells. No el Pau, eh? No patiu. El Rajoy i tota la seva, tot el seu seguit de gent. Sabeu per què sí que tenen por ells? Perquè vosaltres, perquè la gent, perquè la ciutadania d'aquest país som la seva principal amenaça. Som la seva principal amenaça a desestabilitzar allò, aquell règim que han construït i que s'han encarregat de mantenir atado y bien atado. Som la principal amenaça a nosaltres, a través de les urnes, a través de la democràcia, a través del nostre vot. I se n'adonen que som la seva principal amenaça quan passen coses tan impressionants en aquest país com el que explicava el Pau, que és que el jovent s'ha aixecat, ha sortit de les aules, ha sortit dels centres educatius, ha sortit de casa, ha pres els carrers, ha ocupat les places, estan tancats a la Universitat de Barcelona fent xerrades i aprenent i fent mobilitzacions per tal de reivindicar que el jovent serà també qui liderarà, que el jovent és qui vol liderar aquesta revolució de la dignitat i aquesta revolució dels somriures. Orgullosos i orgulloses estem del jovent d'aquest país que s'ha aixecat per defensar la dignitat d'aquest poble. Visca la joventut, diuen aquí. Han passat coses impressionants també, o curioses, com veure l'exalcalde de Barcelona, Xavier Trias, defensant la seu de la CUP quan els volien assetjar, i a la vegada tots els membres de la CUP defensant el Departament d'Economia quan estava envaït per la Guàrdia Civil. Això també ho hem vist aquests dies. I hem vist famílies rialleres, alegres, encartellant i empaperant les parets de tots els nostres municipis, dels nostres barris i de les nostres ciutats. Hem vist com per molt que ens requisaven paperetes, ahir 1 milió de paperetes es van repartir per Barcelona i més que en repartirem des d'ara fins diumenge, perquè el que volem és que aquestes paperetes acabin dins de les urnes. Hem vist coses que potser no havíem pensat veure mai. Hem vist clavells sobre de cotxes, cotxes també empaperats. Però és impressionant el que veiem, és impressionant. I és la vostra força, és la nostra força, és la força de la ciutadania. I és la força de veure un país i de mirar-lo plenament amb orgull. I per tant, com que mirem aquest país amb orgull, sabem que el que ens toca fer, el que ens toca fer és defensar més que mai el país que ens mereixem, el país que us mereixeu tots plegats, el país que tots plegats volem, perquè aquell que tenim és aquell que fa AVE sense passatgers o que rescata les radials de Madrid o que paga compensacions al Florentino Pérez pel Castor o que rescata la banca. I aquest no és el país que volem. El país que volem nosaltres és la República Catalana. És la República Catalana de la dignitat, de la justícia, de la llibertat, de la igualtat d'oportunitats per tots i totes. I això és el que tenim a les nostres mans, poder decidir l'1 d'octubre. Per això és tan valuós l'1 d'octubre. Efectivament, ens hi juguem els nostres drets com a poble, la nostra dignitat, ens hi juguem la democràcia, però també ens hi juguem guanyar un futur, guanyar el país que ens mereixem, el país que us mereixeu tots vosaltres. Per això és tan important poder votar. Perquè amb un simple gest, agafant una papereta i posar-la dins d'una urna, tots plegats fent aquest simple exercici de la democràcia, tenim l'oportunitat de les oportunitats a les nostres mans. L'oportunitat de totes les oportunitats a les nostres mans. Per tots els que sou aquí, per tots els que viuen en aquest país, encara que alguns no ho sàpiguin. L'oportunitat de les oportunitats de les dones per aixecar-nos i defensar la igualtat efectiva entre dones i homes. També la República, que és nom de dona, haurà de garantir i garantirà aquesta igualtat efectiva entre dones i homes.
i és l'oportunitat de les oportunitats pels infants de Creuse amb la plena educació, és l'oportunitat de les oportunitats per la gent més gran per poder tenir i cobrar les pensions dignes, és l'oportunitat de les oportunitats pels treballadors per sortir d'aquesta precarietat en la qual ens ha enfonsat l'Estat espanyol amb les seves reformes laborals i etcètera, etcètera, i poder, per exemple, tenir un salari mínim de 1.000 euros com ens mereixem i com en aquest país ja podríem tenir si som una república i quan siguem una república. És l'oportunitat de les oportunitats per tothom, dones, gent gran, infants i sobretot i en especial també pels joves. Per això els joves estan protagonitzant i estan liderant aquesta revolta pacífica i democràtica, perquè saben que en el vot de l'1 d'octubre, que en aquest referèndum, s'hi juguen el present i s'hi juguen el futur. Ens hi juguem tots plegats el present i ens hi juguem tots plegats el futur. Per tant, com que el tenim a les nostres mans, és fàcil, sabem el que hem de fer. Defensar els nostres drets, defensar la democràcia, defensar les nostres institucions i defensar aquest dret de vot i a decidir tots els dies que queden, des d'ara fins diumenge, perquè si defensem, votarem. I si votem, guanyem. Visca la República! I ara em fa molta il·lusió presentar-vos a un conseller de la Generalitat, que tots plegats coneixeu, però quan ens sentim també molt orgullosos de la feina que ha fet aquest govern i que està fet en aquest govern, és quan podem posar exemples, quan podem posar cares i quan podem posar l'exemple de tot allò que s'està fent des del govern i en especial d'algunes conselleries, com és el cas de la Conselleria de Salut. Teniu i tindreu ara l'honor de poder escoltar i compartir una estona d'aquell que vetlla per la vostra salut, que vetlla per la salut de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i que a fe de Déu que ho fa de bé. Amb tots vosaltres, el conseller d'Economia, Toni Comín. Conseller de Salut, Economia no. Bona nit, Tarragona. Ciutat valenta. Alguns. Escolteu, primer de tot, deixeu que us digui que us envio una abraçada molt forta, fraterna, d'una companya que està sent importantíssima en tot això que estem fent des de fa temps, que és la secretària general del partit, que és la Marta Rovira, que no ha pogut venir, que avui volia estar aquí, però no ha pogut venir. Per tant, us envio una abraçada molt gran, però la bona notícia, l'abraçada de la Marta, és que el fet que no hagi vingut la Marta ens dona la sort de que tinguem avui l'Anna. Per tant, avui clausurarà aquest acte l'Anna Simó, que també és una altra companya imprescindible de tota aquesta batalla. Perquè aquesta batalla que estem donant té nom de dona. Té nom de dona, república, té nom de dona. Ja heu vist la Marta, ja sentireu l'Anna. Per tant, tot això està sent en el millor dels termes. Aquesta revolució l'estem fent bé perquè és una revolució plena de valors femenins. Si no, no en sortiria tan bé. Si no, no seria aquesta revolució pacífica que no ens deixem provocar, que no deixem que la testosterona mani, que és el que volen ells, que això es converteixi en una batalla de testosterona i no se'n surten. Gràcies. Les dones que esteu en això, que ens ensenyeu a fer les coses d'una determinada manera. Escolteu. Ho deia la Marta, estem fent història de la grossa, però de la grossa, de la grossa, de la grossa. Hi ha generacions i generacions i generacions de catalanes i de catalans que haguessin fet qualsevol cosa per poder viure el que estem vivint nosaltres. Som uns privilegiats, el moment és complicat. Aquesta setmana passada va ser complicada, la setmana que ve serà complicada, però això no treu que el que estiguem vivint nosaltres sigui història, que siguem uns privilegiats, que el que s'està esdevenint aquests dies al nostre país és la realització d'un somni, és l'exercici definitiu de la democràcia i de l'autodeterminació d'aquest poble, i hem de tenir aquesta consciència de la sort que tenim d'estar vivint aquest moment i ser-ne els protagonistes. Quina sort! Com ens envegen en el bon sentit moltes, moltes i moltes generacions que haguessin volgut
poder viure això que vivim nosaltres. I ja sabeu, a més, que els moments històrics tenen els seus petits grans herois. I a la nostra llista d'herois, la que tinguéssim des de petits, cadascú té la seva. Jo, de petit, doncs jo en la meva llista d'herois tenia el Robin Hood, algú de vosaltres hauria de tenir el Superman, fins i tot pot ser que algun de vosaltres, ara no confessarà, tingués el Piolín, diguem. Però ara tenim més noms a la nostra llista de petits grans herois, perquè el Josep Maria, el Lluís, la Natàlia, en Francesc... És impressionant, no com van aguantar, que això és impressionant, sinó com han sortit, amb quin esperit d'ànim han sortit a dir-nos, companys, el que ens estan fent, la repressió, la que ens estan sotmetent, és la prova de que ja estem guanyant. Ja estem guanyant. Ja estem guanyant. Ells cada vegada tenen més por. I nosaltres cada vegada en tenim menys, perquè ja no en tenim gens de por. Gens ni mica. Escolteu, si això ho haguéssim fet fa una setmana, fa 10 dies, doncs segurament haguéssim parlat d'això, que no en parlarem gaire, ja us avisem, diguem, no? De l'AVE, del corredor mediterrani, us haguéssim dit que la independència no va d'identitats, que això no va de catalans i castellans, al revés, això no és nacionalista, això de la independència, al revés, estem farts del nacionalisme espanyol, no suportem més el nacionalisme, no el suportem, i com que estem en contra del nacionalisme, i l'espanyol és el més estúpid de tots els nacionalismes, ens anem d'Espanya perquè no volem seguir... sota aquest marc mental. No va d'identitats, va de drets socials, va de drets, va d'estat del benestar, va del dret a la salut, va del dret a l'educació, va del dret a un habitatge digne, va del dret a unes pensions segures, va del dret a un treball digne, va de tot això. Per tant, no va d'orígens. Això tots ho farem junts, els nascuts aquí, els nascuts fora d'aquí, els nascuts fora d'Espanya, els nascuts fora de Catalunya. Això és un projecte col·lectiu. És un projecte que el que vol és garantir que Catalunya pugui tenir un estat del benestar com els millors estats del benestar d'Europa. Volem estar en aquell grup de països d'Europa que tenen els grans estats del benestar, que garanteixen la igualtat d'oportunitats i la justícia social en sèrio, i no en aquest estat del benestar de pacotilla en el qual estem condemnats mentre seguim dins d'Espanya. Haguéssim parlat d'això. Potser també haguéssim parlat d'una altra cosa, no? Haguéssim dit que això que estem fent, a més, no només és bo per nosaltres, no només és necessari per nosaltres, sinó que també és bo per Espanya. Escolteu, tota la gent, a la part de Tarragona i les seves àrees metropolitanes, està ple de gent amb un sentiment de vincles amb Espanya. I ho viuen perquè se'ls hi ha explicat, molt mal explicat, com un procés de ruptura. I és al revés. Espanya, aquella Espanya que estimem, que és aquella Espanya de les seves classes populars, les seves classes treballadores, les seves classes mitjanes, amb les quals molts dels vostres conciutadans hi tenen vincles, necessita, tant o més que nosaltres, el seu procés constituent. Espanya necessita, tant o més que nosaltres, la seva república, refundar-se, reinventar-se, i si nosaltres no fem la nostra república, ells mai faran la seva. I si nosaltres no fem el nostre procés constituent, ells no faran mai el seu. Per tant, tots aquells que estimen Espanya, que sàpiguen que el procés per la independència de Catalunya és un acte de fraternitat. És un acte de fraternitat. I que el que és donar l'esquena a Espanya, el que és un acte d'egoisme i de menyspreu cap a Espanya, és no estar amb la independència. Això sí que és un acte de menyspreu, perquè l'Espanya que es veurà perjudicada per la independència és la casta. És el barri de Salamanca. En aquesta Espanya és clar que li va malament la independència de Catalunya, però a l'Espanya popular, a l'Espanya de les seves classes populars i treballadores, no només li va bé la independència de Catalunya, la necessita, la necessita. Per tant, fem-ho per nosaltres, però quan ho fem per nosaltres, sapiguem que també ho estem fent per ells. És un gran gest de fraternitat. I alguna gent, avui, per la península, ja ho està començant a entendre, perquè també s'estan solidaritzant ells en favor nostre, en fraternitat nostra. Ens ho juguem tots. Si haguéssim parlat fa 15 dies, haguéssim dit que ens jugàvem el progrés social, el progrés polític, el progrés econòmic de Catalunya, el progrés cultural... I encara haguéssim dit una altra cosa. Haguéssim dit que, tot i que per alguns és incomprensible tenir una mirada republicana sobre la vida, tenir una mirada d'esquerra sobre la vida, i no està amb la independència, que aquestes alçades de la pel·lícula ja ens sembla un misteri, quasi més difícil que el misteri de la Santíssima Trinitat,
que algú a Catalunya avui sigui d'esquerres i després de tot el que ha plogut, després del que ha passat amb l'Estatut del Pasqual Maragall, amb tots aquells que veníem del federalisme, no s'aposti per la independència si ets d'esquerres, com es pot ser avui d'esquerres i no ser independentista? Jo crec que, de veritat, és més difícil entendre això que el misteri de la Santíssima Trinitat, però tot i així, com a demòcrates que som, diríem que respectem que hi ha gent que no està per la independència i els convidaríem a anar a votar, i a votar no, i és el que fem. Escolti, si vostè no està per la independència, vingui i voti que no. I miri, fins i tot li diré, si vostè aquest debat el cansa, també és legítim. Fer de Ponç Pilat és trist a la vida, perquè abstenir-se de participar de la vida política del teu país és molt trist, però qui digui que ja està cansat, que això li... ja vam, que no es vol posicionar, que ni sí ni no, que equidistant... Escolti, tot és legítim. Està amb la independència, està en contra, no veure-ho clar. Que sigui legítim no vol dir que sigui comprensible. Però des de fa 10 dies ja no va d'això. Resulta que des de fa 10 dies la cosa ja no va d'independència, si independència no. Des de fa 10 dies la cosa va de democràcia. Va de drets civils. Va d'estat de dret. Va de llibertats bàsiques. Va de repressors i reprimits. I quan la pel·lícula va de repressors i reprimits, l'equidistància no existeix per definició, perquè el que diu que és equidistant, sabent-ho o no, el que està fent és col·laborar amb aquell que reprimeix, fer-li la vida fàcil al repressor. Per tant, no, senyors, aquells que porteu 10 dies callant davant de la detenció de càrrecs del govern per les seves idees polítiques, aquells que calleu avui, no sou d'esquerres, no ho sou, perquè no es pot ser d'esquerres si no s'és demòcrata, i no es pot ser demòcrata si no es condemna la violació de les llibertats civils més bàsiques. No es pot, no existeix l'equidistància davant de la repressió. O estàs amb els reprimits, o si no, voluntària, conscient o inconscientment, estàs amb els repressors. Baixins, encara que no els agradi sentir-ho, atrona el silenci d'alguns. Atrona el silenci d'alguns que fa 10 dies que tenen l'oportunitat de dir que és una vergonya el retrocés que està fent aquest país l'any 73, l'any 72, l'any 71, i encara no els hem sentit dir: on sou? Aquests dies, jo parlo molt amb la meva mare, perquè la meva mare va estar fins a los tuétanos en la lluita antifranquista. Ella al costat del meu pare. Van ser persones molt implicades políticament. El meu pare va ser un dirigent del PSUC, que era el partit principal de la lluita antifranquista. I parlo molt amb ella perquè té una lucidesa que crec que només podeu tenir els que veu viure tot allò. Una lucidesa que en aquests moments vosaltres teniu més que ningú, perquè em diu amb gran contundència: fill meu, és exactament la mateixa lluita. En aquests moments vosaltres no sou els de la independència, vosaltres sou els continuadors del teu pare i de la seva generació que es van deixar la pell per portar la democràcia a Espanya. Sou els seus continuadors, sou els salvadors de la democràcia ferida pel feixisme, igual que ells van lluitar i s'hi van deixar la pell i van anar a la presó, igual que ells, perquè els meus pares, igual que els vostres, ens van ensenyar que hi ha coses per les quals val la vida arriscar-se, i tant que val la vida arriscar-se, per la llibertat, per la dignitat, val la pena arriscar-se, val la pena pagar un preu, i si cal el preu de presó, el pagarem, perquè ells sí que el van pagar, aquest preu de presó, i molt més fort que nosaltres, molt més fort del que el puguem arribar a pagar nosaltres. No tenim por, perquè si tinguéssim por no estaríem a la seva alçada, i volem estar a la seva alçada, i tant que volem estar a la seva alçada, perquè se la van jugar, i molt més que nosaltres. Molts de vosaltres us la veu jugar, i molt més que nosaltres. És la mateixa lluita, i davant tenim els mateixos adversaris, igual de feixistes. I anava a dir igual de burros. Perdó, però he pensat que insultar no. Després us explicaré que lo de burros no és insult, és descripció. Ja us ho explicaré.
són els mateixos. A davant tenim la mateixa cultura política espanyola que ha unit d'una manera indestriable nacionalisme espanyol i autoritarisme. El nacionalisme espanyol sempre ha anat indestriablement unit a l'autoritarisme i a l'ús de la força. I a imposar les seves idees amb la força, amb les armes, incapaços de convèncer de les seves idees amb arguments i amb la raó. No creuen en les seves idees. No se les poden creure perquè només saben imposar-les. Portem 200 anys igual, només saben imposar-les per la via de les armes. El que passa és que ara amb les armes poden fer menys coses de les que podien fer fa unes quantes dècades. I per això estan perdent. I per això estan perdent. Perquè el seu marge per la repressió és lamentable l'any 2017, que hi amb un estat de la Unió Europea s'estiguin reprimint drets civils. Però la nostra petita sort, gran sort, és que el seu marge per la repressió és més petit que el que tenien fa unes dècades. Escolteu, ens diuen, per fer totes aquestes barbaritats, per executar-li 5 milions d'euros als membres de l'anterior govern pel 9N, per dir que el senyor Puigdemont potser sí que haurà d'anar a la presó, tot això és d'avui, eh? Ara us faig el d'avui, perquè aquí anem cada dia, anem acumulant. Ens diuen que la justificació de tot això és que nosaltres estem cometent una il·legalitat. Aclarim un moment lo de la il·legalitat. A veure si d'una vegada per totes entenen alguna cosa. D'entrada, el que estem fent no pot ser il·legal perquè el dret a l'autodeterminació, com molt bé explica la llei de referèndum, està per sobre dels ordenaments jurídics de cada estat, està per sobre del dret constitucional de cada estat, el dret a l'autodeterminació, entre altres coses perquè així ho diuen pactes i tractats internacionals que el propi estat espanyol ha subscrit i que reconeix el dret a l'autodeterminació com un principi superior al que puguin determinar les constitucions en un moment determinat. Però a més, ens hauríem de recordar que la Constitució, en nom de la qual ens diuen que el que fem és il·legal, no existeix perquè se la van carregar. Un grupo de extremistas radicales se cargó unilateralmente la Constitución española. Sí, senyor Rajoy, aquesta frase vostè la diu molt sovint i parla de vostè perquè van ser vostès amb el recurs de l'Estatut que van dinamitar el pacte constitucional l'any 2010 i es van carregar el Tribunal Constitucional, perquè un Tribunal Constitucional només ho pot ser si té legitimitat. I la va perdre tota, perquè va incomplir les seves obligacions d'imparcialitat, de neutralitat i d'equidistància. Per tant, a Espanya, des de l'any 2010, no hi ha Tribunal Constitucional perquè se'l van carregar ells. I no hi ha Constitució perquè se la van carregar ells. Per tant, en nom de quina Constitució ens diuen que el que estem fent és il·legal? Si vostès la van volar, vostès la van dinamitar. I portem 7 anys intentant que ho entenguin, perquè la manifestació del 2010... ja els hi vam dir això, els hi vam dir, escolti, un tribunal constitucional sense legitimitat no pot ser-ho. Ni tribunal ni constitucional. I la legitimitat no te l'autoatribueixes tu pel més que les lleis ho diguin. La legitimitat te la reconeixen aquells a qui afecten les teves decisions. I el poble català li va dir l'any 2010 al Tribunal Constitucional, ja no et reconeixem. Has fet trampa, no has fet d'arbre, t'has posat la samarreta de l'equip contrari i t'has dedicat a perdonar totes les faltes de l'equip contrari. No en reconeixem, però el grau de sordesa, els que esteu al Congrés dels Diputats i al Senat, de la política espanyola, és realment inquietant. Jo, clar, estant al Departament de Salut, tinc una tentació, però no sé si al final m'animaria a fer-ho, que és enviar una brigada d'otorrinos al Congrés, a veure si aconseguim que escoltin alguna cosa. Però l'altre dia, quan vaig dir això, em van dir otorrinos no fem prou. Dic, bueno, doncs otorrinos i oftalmòlegs, també, perquè també estan cecs, però em diuen que amb els oftalmòlegs tampoc. Em diuen que, a més, hauria d'enviar psiquiatres. I dic, deixem-ho, perquè si seguim per aquí, acabarem malament. Escolteu, vaig acabant. Us deia, hi ha causes per les quals val la pena lluitar. La causa de la llibertat. Ells no han entès una cosa que el Regne Unit i el Canadà van entendre perfectament, que davant de conflictes polítics d'aquesta mena només hi ha 2 vies, la negociació o la repressió. Només hi ha 2 vies. I davant d'aquest dilema, les democràcies, que són autèntiques democràcies, ni se'ls hi va passar pel cap la possibilitat de resoldre un conflicte d'aquesta naturalesa per la via de la repressió, de la policia, de les forces de l'ordre. Avui m'ho he tornat a repassar.
el tractat de la Unió d'Escòcia amb Anglaterra diu que és forever after, és a dir, la indissoluble unitat d'Escòcia con Inglaterra, igual que la Constitució espanyola, igual que la Constitució del Canadà. Cap d'aquestes tractats o constitucions permet fer el referèndum, però les democràcies normals, per això dic les democràcies intel·ligents, han entès que per més que la Constitució o que el tractat digui que no es pot fer el referèndum, és impossible imposar això per la via de la repressió, i per això han negociat, i per això han fet un referèndum acordat. I l'única democràcia burra, ara sí que enteneu que ho dic de manera descriptiva, burra de remate, que es creu que ho pot resoldre amb policia, és l'espanyola. Però aquest cop s'han equivocat molt. Us deia, hi ha, i acabo, causes per les quals val la pena lluitar, ens ho van ensenyar els nostres pares, causes per les quals val córrer el risc de ser reprimit, ens ho van ensenyar els nostres pares, hi ha causes per les quals hem de lluitar perquè si no, no ens atreviríem a mirar la cara dels nostres fills i de les nostres filles. Si avui no estiguéssim on estem, no ens atreviríem a mirar-los la cara tranquil·lament perquè ho fem per ells, i per ells ens els mirem patint, dient ai, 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 que si nosaltres patim repressió, ells en poden ser una mica perjudicats, però és que si no consumíssim aquest risc, llavors segur que no ens atreviríem a mirar-los la cara, perquè és a ells a qui els hi devem el nou país, i és per ells que correrem tots els riscos que calguin. I volia acabar dient-vos que tingueu clara una cosa. El govern, aquests dies, està molt ferm, molt segur, molt tranquil, però està molt emocionat. Perquè una de les experiències més boniques que un pot viure a la vida és veure com el poble t'acompanya quan estàs al govern. Mai un govern s'ha vist tan acompanyat per la seva gent, pel seu poble, com el govern de Catalunya en aquests moments per vosaltres. Això fa que el govern mantingui intacta la seva determinació. Ja ho esteu veient. No cedirem. No en farem enrere. No tenim por. Estem valents. Però el que vull que tingueu més clar és que la nostra valentia, que és importantíssima, que la donem per descomptada, que faltaria més, que és que ja em direu si nosaltres tenim dret a no ser valents. No el tenim. La nostra valentia no és el problema del senyor Rajoy. No és el que li fa por al senyor Rajoy. Perquè la nostra valentia i prou el senyor Rajoy sabria com resoldre-la. És més, jo crec que la dona per descomptada. La valentia a la qual té pànic el govern espanyol és la vostra. És la valentia dels anònims. És la valentia dels que no surten amb noms i cognoms als diaris. És la valentia dels humils. És la valentia de centenars de milers de persones organitzades, tossudament alçades, com diu la cançó de Lluís Llach, que saben aquells senyors del feixisme de Madrid, que és una arma imparable. I per això estan acollonits. I per això envien i més furgonetes, i més piolins, i més guàrdies civils, perquè tenen por d'un poble. Perquè saben que si aquest poble s'organitza, saben que si aquest poble aguanta, saben que si aquest poble resisteix, ells no tenen res a fer, perquè no hi ha repressió possible que aguanti davant d'un poble organitzat i mobilitzat. Per tant, sapigueu, si us plau, la nostra valentia és important. Anem pas a pas aquests dies. Van detenir els companys. Veu omplir aquella cruïlla de Rambla Catalunya amb Gran Via. Gràcies a això, gràcies a això, gràcies a això, però molt probablement no els hi van decretar una presó preventiva. Ja estem tenint victòries parcials en aquests moments que ens han de fer prendre consciència del poder que teniu vosaltres. Ja esteu aconseguint coses cada dia. Gràcies a això, gràcies a això, el major Trapero està aguantant en aquests moments la pressió de la Fiscalia, del Ministeri de l'Interior. Per tant, sapigueu, sapigueu, la victòria depèn de que les institucions siguin valentes, però la victòria depèn sobretot de que els que sigueu valents sigueu vosaltres. Serà necessari, serà imprescindible aquesta valentia els dies que venen. Aquesta setmana, fins diumenge i a partir del dia 2. Però és aquesta valentia l'arma invencible. I us dic que aquesta arma és invencible perquè ens demostra no només que guanyarem, sinó que ja en aquests moments estem guanyant. Visca la terra! I ara, com us deia, no tenim por. No tenim por. No tenim por.
Ni la pluja podrà amb nosaltres. Escolteu, per fer-ho molt curt, hi ha dones que tenir-les en aquesta història és una benedicció del cel. L'Anna és una d'elles. Va, Toni, va. He pujat perquè pateixo. Pateixo, perquè tenim la tempesta 10 minuts d'aquí. I dic, som-hi. Saps què, Toni? I gent del govern, sabeu per què la gent està al vostre costat? Per què la gent estem al vostre costat? Perquè vosaltres esteu al costat dels anhels de la gent i esteu complint amb el compromís que vau adquirir amb la gent, amb les persones. És per això, només, bàsicament i especialment per això. I al Parlament també ens sentim al vostre costat. Què dic, 10 minuts, ja la tenim aquí. Però anem per molta feina. Jo volia parlar una mica d'això, perquè clar, dius, carai, els companys que s'han preocupat de preparar l'escenografia han hagut d'anar enganxant lletra a lletra i no pot ser que no hi fem cap esment. I jo pensant i baixant avui cap aquí, pensava, és que el Parlament de Catalunya, dia sí dia també, el ple, els companys i companyes benvolguts del Partit Popular de Catalunya no paren de retreure'ns que no ens preocupem de les coses que importen a la gent, que només ens preocupem del monotema, en diuen, i en van molt, molt, molt equivocats, molt, molt equivocats. El mateix ens deien, i el Toni ho recordarà, quan estàvem preparant l'Estatut d'Autonomia entre el 2003 i el 2005, ens deien que no ens preocupàvem d'allò que interessava a la gent. I ara, aquest Estatut, que aleshores deien que no servia per res, que nosaltres ens havíem de dedicar a d'altres coses, aquell Estatut és el que ara, una miqueta arregladet, amb algun pedacet d'allò que van retallar, ens donen com a alternativa perquè entreguem les armes, que són les urnes, però no les lliurarem. Ens diuen que deixem de fer política i ens dediquem a gestionar bé allò que a la gent li interessa, amb criteris econòmics, amb criteris socials, i jo només puc dir-los, ara i aquí, avui, que parlem del TGV sense passatgers i del corredor mediterrani, o com deia la Marta, de les indemnitzacions del senyor Florentino Pérez pel Càstor, o per les radials de Madrid, mentre demanen 5 milions d'euros a Artur Mas, que els paguin 15 dies, que no tenen vergonya. Els hi dic, no teniu vergonya! I sou uns cínics! Uns cínics! Per què? Per què? Amb quins criteris econòmics flateu AVE sense passatgers? Això són criteris econòmics o són criteris polítics? De mala política per cosir Espanya amb cables d'acer, com han dit tant el PSOE com el PP. Oi que són criteris polítics? Com ho són pagar al senyor Florentino Pérez una porrada de milions d'euros a càrrec de la factura del gas de la ciutadania d'aquest país? Això són criteris socials o són criteris de mala política? Davant d'aquells que no saben gestionar un estat, que volen recentralitzar-nos i treure's les competències per gestionar-nos a més malament, els diem que nanai del peluquín. Nanai! Que votarem, ens autogovernarem plenament. I adiós, muy buenas, vale, pues muy bien, pues adiós. Perquè res ni ningú impedirà aquest referèndum. I a fe de Déu, com deia la Marta, que ho intenten. Saben, pensen, creuen que fent impossible logísticament el referèndum no es farà. Però s'equivoquen, perquè allà on ells hi posen límits, i on ells hi posen obstacles, i on ells hi posen amenaces, el govern i la gent digna d'aquest país hi posa alternatives, hi posen miralls de pàgines web, hi posa impressores a les places. Que dignes impressors i impressores que us heu reunit per imprimir butlletes. Que dignes.
I que dignes aquells que actuen en consciència. Com deia en Tomàs, que dignes aquells que actuen... Ai, en Pau, perdó. Aquells que actuen en consciència. Ai, escolteu, en Pau, ja, de tota la vida. D'aquells que actuen en consciència. Perquè estan convertint aquest estat en un estat policial, baixant cap aquí, peatge de Martorell, AP7, furgonetes i furgonetes i furgonetes de la Guàrdia Civil. Aquí volen espantar. A nosaltres no ens espanten. No ens espanten. I la situació obliga a tots els demòcrates a actuar en consciència. I escolteu, ens queden 6 dies. 6 dies només. I no hi ha alternativa a votar. Cap ni una. O votarem, o votarem. O referèndum, o referèndum. No hi ha punt de retorn. Votarem. I tots i cadascun de nosaltres portarem 6, 7, 8, 10, 12, 15 persones que no ho tenen clar, que encara dubten davant d'aquesta... d'això i d'això. Oi que no hi ha dubtes entre això i això? En què ens quedem? Amb això. Per tant, a votar referèndum 1, 7, 8, 10, 12 companys i companyes que no ho tinguin clar, els agafem de la mà, els paguem el vermut o l'esmorzar o el cafè amb llet i cap a votar. A que sí? I paperetes a la mà. I com deia en Toni, participació massiva, mobilització massiva, és això el que els atura, perquè si no encara anirien més enllà. Sabeu quin on han fet aquesta tarda? Han... No els toco, a veure si me'n ramparé. A veure si no acabaré la campanya, no troco els micros. Sabeu què no han fet? Han ordenat els Mossos d'Esquadra des de Fiscalia si aquest senyor que s'està passant pel folre totes les lleis hagudes i per haver i tots els procediments judicials haguts i per haver, el jutge ha ordenat als Mossos d'Esquadra que se'n vagin a tots els col·legis electorals, que identifiquin els directors i directores de centre, sí, Jordi Fortuny, tu saps molt bé de què estem parlant, els directors i directores de centre, i que els avisin que pobres d'ells que col·laborin amb el referèndum, que seran cridats com a testimonis. I jo els he de dir, directors i directores de Tarragona, directors i directores del país, us he de dir 3 coses. Una, no us poden acusar de res, ni us poden fer res, ni us poden cridar a declarar de res, perquè vosaltres no sou els amos dels col·legis, ho és el Departament d'Ensenyament i el Govern de Catalunya. No els directors i directores. Que dona la cara pel país. 2, fer un referèndum o col·laborar-hi, si això fos el cas, que no serà el cas, no tindrà per què ser, no és ni il·legal ni està prohibit. Ho teniu clar? Que no us enganyin, està més a anar a votar, ni és il·legal ni està prohibit. I em diuen que vagi acabant, perquè si no, no hi quedarà ni el tato. Però jo volia donar un missatge i un agraïment, perquè si no ho dic rebento, a aquells periodistes que esteu informant de la campanya, que no us deixeu pressionar per aquells que us amenacen, aquells estibadors, us estibem molt, que sou la dignitat personificada, estibadors, aquells informàtics, aquells alcaldes, que aquí en sou molts, sou la nostra dignitat, alcaldes i alcaldesses. Sí, senyor. No tingueu por. No volen que votem i a fe de Déu que votarem. Tenim 6 dies, 6 dies imprescindibles per sumar esforços i anar a preparar-nos per anar a votar. Hem d'estar als col·legis electorals hores abans a defensar els carrers com defensem les institucions, des dels joves fins als més grans. Defensarem les nostres institucions i el nostre dret a vot i la nostra urna i el nostre referèndum, oi que sí? Sí. Doncs endavant, Tarragona! I ara buscar refugi. Visca Catalunya! Visca!